Au, anem, que sa feina no se fa sola. Uns que polen sa carn, altres taen sa xue, uns altres trenquen els ossos. Ses dones ja han acabat de netejar els budells. S'aixua dins la caldera per fer saïm. Els reissons, després de premsat, serveixen per a ficar els botifarrons. Esto... Después sirve por el cuero, los zapatos, los hundimientos de las bestias, y esto lo deja suave. Els ossos també s'aprofiten, ja ho crec. Tot, tot és bon, es porc. En Sal dins el fàbit sap que ho són de bons. Sa padrineta s'encarrega de cosir es bisbe, sa poltru, es budells grossos que s'han d'omplir de carn de seguida. Què? Què? Que no té cura? Vol dir que... Dic que no. Que ara no tenen maneres. Ara s'ha de pastar. El ribell de carn sanguinosa per camaiots, per es bisbe i per botifarrons. De ribell de carn magre se prepara sobrassada, llangonissa, poltru i també sa bufeta. Els pastadors, agenollats damunt una saqueta, se treuen el fred de valent voltant, voltant i voltant, carn per a beboc, coent, sal, fins que... La tastarem, no sigui cosa que sortís malament de gust. Ja, espers i crema. Tu, bufa! Encara crema, tu aguanta. Crema. Mau. Mau. Que m'ha encletat, tingueu. Bona llongonissa. Poca. No, això ja podré llongonissa bona. Més que ho vist de camp, que ho dirà. No, pobre, sento molt de res. En Jordi, que ho provem, eh? Vinga, tothom. Està bé. Ho he provat. Ja està això, on? Omplir de seguida els camaiots, el bisbe i els botifarrons que s'han de coure. Des porc s'aprofita tot. Ah, que ja ho he dit. Ja no me'n recordava. Un, dos, i tres. Un, dos, tres. Vols un pedaç? Un, dos, tres. I així com ho feim aquí nostre. Ha d'alçar bull i alçar bull fora el foc. Quan els botifarrons són cuis, se refreden amb aigua freda i... a la perxa. Ja hi som. Ara són pilotes. Bé, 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 ara sí, ara. Però vull dir que no tenen per què mostrar-la. Perquè queda malament. Thank you.
远的，原来都给你们提起，现在回来发誓。小姐，我们三分钢嘛，其他人不吃高的，也三分不分正半。我不理解，不晓得哪来的。Bueno, negat y todo, negat y que no lo fea. Fa 3 anys que són casats i cada any han mort esporc. No se l'any passat i s'altre i enguany que no n'han mort. Nina, lo teu és agafar sa coa d'esporc. I així se feien i se fan encara ses matances fora vila, una mica canviat es puesto i els ormejos, però ben igual l'ambient. No s'ha d'oblidar posar-li prova coent en farina per evitar ses mosques vironeres. Alerta ses llunes, sa nova et sa pitjor. Arròs bravós, engrogat, d'aquells que no hi manca ni una ment. Tors, pollastre des nostros, coní, carn d'esporc, esclatassangs, amb una paraula. Lo que resta, fa sa festa. Bona vida, bon profit.